Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Pressió a la Diputació de València perquè ajude a solucionar el problema de l'aigua potable a Palma de Gandia. Lliurament dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. El poble de Palma de Gandia viatjarà demà fins a València per a seguir el ple de la Diputació en el qual es tractarà la carència d'aigua potable al municipi. A les 9:15 el veïnat de Palma es concentrarà a les portes de l'Ajuntament per a donar suport i acomiadar a les 35 persones que viatjaran fins a les portes de la Diputació de València per a seguir el plenari. Serà el diputat de Compromís Pau Andrés qui proposarà l'adopció de mesures urgents que garantisquen el proveïment d'aigua potable a la localitat. Segons explica l'alcaldessa Paula Femenia, qui assistirà com a públic a l'hemicicle, aquestes mesures es vinculen amb ajudes econòmiques. Una d'elles és per a costejar la instal·lació d'infraestructures hidràuliques que permeten transportar l'aigua des del Pou de Vilallonga, que pertany al sistema en alta de la Mancomunitat de Municipis de la Safor i a la qual té intenció d'adherir-se el consistori. També demanen una ajuda per a poder fer front al repartiment de garrafes d'aigua, que ja suma més de 10.000 euros de despesa a l'Ajuntament i podria suposar més de 90.000 euros de despesa municipal anual. L'Ajuntament de Xeresa ha realitzat una sèrie d'accions per a intentar frenar l'ocupació il·legal en una finca del nucli urbà del municipi. L'edifici compta amb uns 24 habitatges i la Sareb és propietària de 14 pisos, 10 es troben buits i 14 estan ocupats. Davant d'esta situació, el consistori ha obligat a la Sareb a evitar que el nombre de pisos ocupats il·legalment augmenti. Després de molta feina administrativa, moltes cridades de telèfon als diferents departaments de la Sareb en Madrid, tant al Departament de Risc Social com al Departament de Seguretat, contactar amb la gestora que s'encarregava de la gestió d'aquesta finca i buscar aquesta col·laboració. I sí que és de veres que aquest procés ha costat molt, totes aquestes tasques administratives, fins que vam veure que al final tenien que ja fer un procediment d'ordre d'execució amb informe jurídic en què el que fèiem era pressionar a Sareb que reaccionara en un temps. L'ordre d'execució de l'alcaldia donava el termini legal mínim a l'entitat perquè poguera respondre i posteriorment dur a terme immediatament les accions demandades: col·locació d'alarmes, bloqueig de finestres i instal·lació de portes antiocupes. Finalment, la Sareb ha ordenat la instal·lació d'estos elements i ha complit abans que finalitzara el termini. Ahí també viu gent que és propietat de la seva vivenda, paga els seus gastos comunitaris i saben que quan entren estos inquilins a ocupar il·legalment una vivenda se desentenen de tot, ni paguen gastos ni atenen a normes de convivència. Entonces estava creant-se un conflicte entre la pròpia gent que estava convivint en el mateix edifici. Este cap de setmana tenia lloc un esdeveniment cultural important a la ciutat de Gandia. El dissabte es va lliurar, en el Teatre Serrano, els Premis Literaris Ciutat de Gandia. El Premi de Narrativa Joan Martorell va ser per a Laia Fàbregas, per la seva novel·la El silenci dels astronautes. El de poesia Ausias Mar va recaure en Eduard Olesti, pel poemari Un cowboy crepuscular. I el de trajectòria per al poeta de Beniopa, Josep Piera, que es mostrava molt agraït. Satisfet, molt, vitalment parlant, de lo que tu m'acabes de dir, de que Gandia hagi recuperat la tradició que va iniciar amb els nostres clàssics i que després de segles d'abandó, podríem dir, a hores d'ara es reconega
com una ciutat literària, no sols per la tradició heretada, sinó també pel seu present viu actualment. Tant la guanyadora del Joan Martorell com el de l'Ausias Marc explicaven breument la seva manera de crear literatura. Bé, jo necessito soledat, sí, i tranquil·litat i silenci, no? que no em vinguin sorolls per tot arreu, però jo sempre dic que jo escric sense saber ben bé on vaig, estiro d'un fil, i en aquest cas la història ve d'un documental que vaig veure jo fa més de 20 anys, d'una nena americana que tenia 6 o 7 anys en aquell moment, i que deia que no podia parlar amb les seves amigues, que tenia moltes ganes però no podia parlar. Tal com jo l'entenc, té a veure amb una poesia que intenta parlar-li o cridar-li, i fins i tot insultar a la ciutat. I a la ciutat i a la fascinació que genera viure en un espai on hi xoquen tantes coses constantment i tot i així segueix existint. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, mostrava el seu orgull pel que fa al premi a la trajectòria, ja que ha sigut per a un fill predilecte de la ciutat, Josep Piera. Fa un any, més o menys, vàrem signar amb Josep Piera i amb Maricé Arroyo la donació de tota la seva obra documental, de tota la seva obra bibliogràfica, de tot el fons que atresoren, i va començar tot un procediment de donació que, bueno, en primer terme va escenificar-se amb aquesta biblioteca Josep Piera Beniopo, en el poble de Beniopo, en el districte on ell va néixer, i que va culminar amb una sèrie d'accions noves. Puc anticipar així que hi haurà, com estava escrit en aquesta donació i era compromís de l'Ajuntament, tota una jornada literària que en breus setmanes podrem donar detalls. Sàpiguen que este dijous podran veure en Telesafor un programa especial sobre este lliurament dels Premis Literaris. Amb només 23 anys, Quique Llop és ja possiblement el millor atleta de la història de la comarca de la Safor. Després de provar amb el futbol amb 13 anys en un campus d'atletisme, es va apuntar i Toni Puig el va veure en madera d'atleta professional i no es va equivocar. 10 anys després, aquest 2023, Quique Llop s'ha viscut el seu millor any com a atleta, que l'ha consagrat dins del panorama internacional. Campió d'Espanya i rècord nacional en 60 metres tanques, campió d'Espanya en 110 metres tanques i novè del món també en aquesta prova. Però també ha viscut la part amarga de l'esport. Un dur accident a la final del Mundial a pista coberta a Istanbul el va deixar inconscient al tartan i va estar fora de les pistes durant mesos. Això sí, com un gran atleta que és, va tornar amb més força que mai. Sí, bueno, diria que ha sigut el pitjor i al mateix temps el millor any. El pitjor és la caiguda que vaig veure ahir en pista coberta, però bueno, jo crec que també em va ajudar, no?, a donar-me compte d'on estava, parar-me a pensar un poc de, bueno, tot el que estava aconseguint, que bueno, que és així, bàsicament un dia caus, l'altre dia no caus i guanyes, però l'esport és així i si caus n'hi cal ser més fort i tornar a intentar-ho, no queda una altra. I bueno, sí, el millor per la part d'estar lliure que la posició de la novena posició en el campionat del món, que és el millor objectiu que hem aconseguit. Però aquest 2023 no és més que el preludi del que encara pot ser un any millor. El 2024 serà segur on Quique Llopis disputa els seus primers Jocs Olímpics, en aquesta ocasió en París, representant a Espanya en general i a la comarca de la Safor i a Bellreguard en particular. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El club de futbol Gandia ha tornat a perdre esta vegada per 2-0 en la seva eixida al camp municipal de la Patacona, en Alboraia. L'equip li ha costat adaptar-se a les dimensions del terreny de joc, un dels més menuts de tota la tercera ref, mentre es veia com el Patacona, amb les idees molt clares en la primera meitat, va aconseguir anotar els 2 gols, els 2, precisament, de Ferran Giner, en tan sols 20 minuts de partits. 2 gols evitables, això sí, en accions puntuals, que van posar el partit massa complicat per als blanquiblaus.
Llevat d'això, l'equip no li va perdre la cara en ningú moment a l'encontre i va intentar competir en tot moment sense la fortuna del gol, fins al punt de que va tindre ocasions de sobra, almenys per a obrir la llauna, inclús podríem dir també que per a intentar empatar l'encontre. Un partit on els de Sergio Campos anaven en quadro. 9 baixes arribaven a la banqueta del club de futbol Gandia, que es va veure obligat a traure jugadors de refresc que eren juvenils. Els casos de Marcos Tomé i també del debut de Tobias Barabachi, que era la nota positiva en la nova derrota del club de futbol Gandia. Ara per davant d'una setmana per a recuperar jugadors i enfrontar-se una vegada més al Guillermo Lagüe, a la Unió Deportiva Castellonense, que arriba també amb necessitat de puntuar al Guillermo Lagüe. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertits en cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seua vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.